Hola, soc la Pilar de la Biblioteca Cal Gallifà de Sant Joan de Vilatorrada i avui us vull recomanar aquest llibre que es titula Practica la intel·ligència emocional de Jill Harson. Aquest autor posa a les nostres mans una guia molt didàctica, entenedora, amb més de 100 pràctiques interactives per poder posar-les a prova des de ja. La nostra intel·ligència emocional és molt important perquè si ens coneixem millor a nosaltres mateixos i entenem els altres, encararem amb més tranquil·litat i seguretat les situacions difícils del dia a dia. I d'aquest mateix autor també podem trobar aquest altre llibre que es titula Practica l'autoconfiança, que segueix la mateixa tècnica i format que el llibre anterior. Són dues guies molt interessants que ens plantegen situacions quotidianes i les pautes de com hem d'afrontar-les d'una manera serena i positiva. Us animem a explorar-les i posar-les en pràctica. Per acabar, recordar-vos que les podeu trobar a la xarxa de biblioteques municipals.